El públic assistent a l'Auditori Infant Pere de l'Hospitalet el dissabte a la tarda va fer un viatge pels repertoris de les bandes de música a càrrec de la Banda Simfònica de Reus. La ruta va començar amb peces de música clàssica de Verdi, Chapí i Boekel, per acabar algunes de les bandes sonores més conegudes del cinema, on no hi va faltar el compositor Ennio Morricone o la sintonia de Pirates del Caribe. Joan Ramon Reverté va ser l'encarregat de portar la batuta de la Banda Simfònica de Reus. És el director des dels inicis, quan es va presentar el 2008 al Teatre Bartrina de Reus. Des de llavors, la banda reusenca ha ofert concerts a diversos teatres de la ciutat, com el Fortuny i l'Auditori del Col·legi La Salle.